s'atreveixin a comparar la targeta vermella de Piqué amb el cop de colze de Cristiano Ronaldo. Són gags que ni Pau Escribano, que és una persona que admiro, el director de Cracòvia, seria capaç d'imaginar. És un món delirant, són universos paral·lels, és la mecànica quàntica en estat pur, és que no us entenem a Madrid. Sou tan surrealistes que no som capaços d'entendre-us a Barcelona, però de debò que ens feu gràcia. Veiem aquest vídeo de 4. Minuto 26 de partido. Gerard Piqué y Rafa luchan por un balón dividido cuando se produce esta dura entrada del catalán. El árbitro sanciona al azulgrana con la roja y deja al Barça con 10 y sin la posibilidad de jugar el partido del Calderón frente al Atlético de Madrid este fin de semana. Ese es el castigo y el club ya ha dicho que no va a presentar alegaciones, pero hay quien cree que Piqué debería recibir una reprimenda mayor. No falta quien compara la acción con la de Cristiano Ronaldo y Entiliga. Entonces, al portugués le cayeron 2 partidos de sanción. En el acta arbitral, Teixeira refleja que Piqué fue expulsado por golpear con el pie a la altura de la rodilla a un jugador rival, estando el balón en juego, pero no a distancia de ser disputado por él y teniendo que recibir atención médica, reingresando posteriormente con normalidad. ¿Suficiente con una tarjeta roja? Yo lo he visto un pelín exagerada, ¿no? Es una entrada que además va de cara, o sea, van los dos al choque. Él llega antes, el jugador de Getafe. Pienso que lo justo hoy hubiera sido una amarilla. No todos piensan lo mismo, como no lo pensaron con la entrada de Messi en Gijón, que no vio la roja. Las polémicas con los arbitrajes no paran. El comité de competición falla esta tarde y se presume un único partido de sanción al Gerard Piqué. A menos que sea más de eso, el Barça no va a recurrir. Pero, ¿debería ser mayor el castigo? De momento, en Madrid se quejan. En Barcelona, esperan. És delirant, no? Jo em sorprèn molt aquest món periodístic, empresarial. Sembla mentida que 4 i El País siguin del mateix grup i tu agafis la secció d'esports tu agafis la secció d'esports del País i és una lliçó de periodisme, doncs al capdavant hi ha un Ramon Bessa que escriu uns articles que són una delícia, són un caramel, és un masticable, és una aspirina pel teu cap i sempre, a mi el Ramon, per exemple, sempre m'acaba traient el que jo vull dir. Mira, Ramon, m'has tret la paraula de la boca, jo volia dir això que tu dius però amb les teves paraules i no tinc coneixements, no tinc discurs. Estic parlant del suplement i de la informació diària del País que difícilment fa cas a rumors, només notícia i treballs d'investigació, perfectament. Veus 4, que és del mateix grup, teòricament hauria d'haver-hi una uniformitat editorial i això és merda. Això és que no és opinió, això és, no vull anar allà més enllà de dir generar violència, això és merda. Sí, sí, no té cap sentit. No,